atenció, l'Escola de Música de Cardedeu és la primera escola de música que ensenya un instrument tan popular i tan català com és la gralla. En Cesc Alexandre n'és el professor i aquest és un reportatge que us hem preparat. L'Escola de Música Lluís Collell de la Coral Cardedeu s'assumirà de més coses al ser la primera escola de música que dona classes de gralla. En Cesc Alexandre n'és el professor i com molts de vosaltres ja sabreu, en Cesc toca la gralla amb els grallers de Cardedeu Intercomarcal Grallera, que l'any que ve commemora el seu desè aniversari. Per tant, 10 anys tocant la gralla i el seu entusiasme per ensenyar el funcionament d'aquell instrument tan català l'avalen per convertir-se en professor, que de moment ja té 5 alumnes. Per començar, podries explicar-nos una mica com va sorgir la idea de crear aquesta aula de gralla a l'Escola de Música? Bueno, va sorgir de xerrar amb la gent de l'escola. Jo feia temps que estava una mica mosca amb els cursets que es fan de gralla i coses d'aquestes, perquè són cursos que fan en grup, llavors és molt difícil de treballar personal per personal l'instrument. Llavors, bueno, de vegades escoltem personal que sí que ho fan bé, però perquè realment volen fer-ho. Però bueno, es va molt de cara a fer tenda peça i va, i ràpid, però no hi ha res que no es pot fer un treball així interessant sobre l'instrument i sobre tocar així, el sol, el to, aquestes coses, no? De les coses, perquè si són, tens 5 o 6 persones d'esperança i estàs amb una persona o l'altra es foten de fàstic. Aleshores, el fet de fer dins d'una escola de música, a més et permetia doncs, de treballar amb papers. Moltes vegades trobes que la gent que fa cursets d'aquests de gralla no tenia idea de llegir música. Aleshores, clar, trobes, a l'hora molt limitada, a l'hora de fer qualsevol exercici, no? El fet de fer-ho dintre l'escola en principi suposava que la gent o sabia música o n'estava estudiant o alguna cosa i ja et permet de treballar més els papers, no? I el fet de fer-ho individualment és això també, pots estar molt més per l'alumne i dius, bueno, això aquí, això altre, això altre, i bueno, pots arribar amb força, fer força més feina, no? Tens força alumnes, quants en tens? En tenia 6, ara en tinc 5. Què és això, falla alguna cosa? No, bueno, és una mossa que de fet s'hi va apuntar perquè li fa il·lusió, però la tia està estudiant cant i està estudiant clarinet i va molt de boli, i bueno, no podia venir i dic, escolta, dic, planteja, més val que no vinguis. I si de tant en tant em preguntes alguna cosa sobre la gralla, ja saps on visc, que no pas venir aquí cada 3 setmanes com venia i no fotíem res, no? I ara ens podries explicar què és això de la gralla? És com una flauta? Explica'ns, sí, explica'ns de què va l'instrument. No té res a veure amb la flauta, no? Evidentment, no, és que només mirar-ho ja ho veus, no? La gralla és un instrument d'inxa doble, de canya doble. Sí. És, diguem, de la família dels oboès, encara que els que toquin oboè igual se'ns enfaden, però és així. O sigui, la missió del so es fa amb el sistema, dues canyes que viuen entre elles. A diferència dels clarinets i saxos, per exemple, que tenen una sola canya, i una sola canya sobre la fusta, aquí són dues canyes, i bueno, i consisteix això, un tronc de fusta, foradats, de l'àrbol que havia negat, són 6 forats aquí i un altre aquí sota. L'extensió que té és limitada, té potser una octava i mitja anant bé, no? Llavors també té problemes a l'hora de fer segons quines alteracions, això es limita per tocar segons quines coses, no? Clar, fàcilment pots tocar un sol sostingut, un dos sostingut, un re sostingut amb certs problemes, un fa diés també. Un si bemoll té molts problemes de fer-los, però per exemple en el programa una de les tonalitats que s'ha de treballar és el fa, la tonalitat de fa. Llavors ens trobarem amb el si bemoll que anirà, bueno, anirem de cul una bona temporada, perquè és que és molt difícil afinar-lo i bueno, tindrem realment problemes. No? També que nosaltres tocàvem la gralla però així d'afició, no? Només hi havia un noi que sabia solfeig i llavors ens apreníem les cançons de memòria, llavors aquí el que venim a aprendre, doncs, a part de solfeig, doncs, entendre una nota perquè et surt un pito o no et surt i perfeccionar.